I què volem? Avui, un cop més, som aquí amb la voluntat de fer un pas més cap a la nostra llibertat, com a individus i com a poble. Avui, a diferència d'anys enrere, sabem que aquest anhel de llibertat ja només depèn de nosaltres mateixos, del nostre coneixement, convenciment i compromís. Benvolguts tots. Queda inaugurada la 15a mostra d'entitats dels Països Catalans. Visca la terra!
Trinitat! En nom de la Santíssima Trinitat! Pare, Fill i Esperit Sant! Pare, Fill i Esperit Sant! Tres persones diverses Tres persones diverses i un sol Déu veritable! i un sol Déu veritable! Juro no abandonar la meva bandera! Juro no abandonar la meva bandera! Fins a vessar la darrera gota de sang! Fins a vessar la darrera gota de sang! En nom de la sacra, En nom de la sacra, cesària, cesària, catòlica, catòlica, reial majestat reial majestat del rei nostre senyor del rei nostre senyor i del fidelíssim Principat de Catalunya. i del fidelíssim Principat de Catalunya. Sant Jordi! Firam, firam! Sant Jordi! Firam, firam! Sant Jordi! Firam, firam! Descanseu sobre les armes. Descobreu-vos!